Bon dia. Benvingudes, benvinguts a aquesta sessió de benvinguda del Grau en Ciències Polítiques i de l'Administració. Començaré per presentar-me jo mateix als meus companys i companyes que m'acompanyen. Un ha desaparegut. Toni, sisplau. I després procedirem a introduir-vos qüestions, peces d'informació que considerem claus per començar a navegar en aquest primer dia que arribeu a la universitat, no només el grau, sinó també la pròpia universitat. Comencem per les presentacions. Jo soc l'Abel Escrivà Folch, soc el degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials i m'acompanyen, tinc el privilegi que m'acompanyin avui la vicedecana, la professora Clara Cortina, el que és el responsable i coordinador del grau en Ciències Polítiques de l'Administració, el professor Toni Rodon. Aquí davant teniu, dels pocs que s'han posat a davant juntament amb ell, i s'han separat molt, que és el nostre company també professor del departament, que és el Magí Panyella, professor de Psicologia Social i secretari de la facultat. I allà assegudets, molt ben posadets, tenim els nostres amics, amigues, companys imprescindibles d'aquesta facultat, que són el nostre personal de secretaria del PAS. Tenim l'Anna Bertran, fantàstica l'Anna, ens ajuda en tot, si no, res no funciona. El Toni Capilla, que el teniu aquí, el mateix dic per ell, i també la Montse Palau, que la teniu aquí també asseguda, d'acord? El nostre personal de secretaria, amb el que possiblement tractareu quan avanceu en cursos, necessiteu coses de gestió, que ells són els que fan tot possible i ho tiren endavant, i els tindreu aquí. I aquí tenim asseguts els que després es presentaran, que són companys del grau de Ciències Polítiques, que són els mentors, mentores, que després us presentarem degudament quan sigui el moment. Res, la sessió d'avui, bàsicament, el que volíem traslladar-vos era enfatitzar alguns dels elements claus d'aquest grau, del que ofereix, del que significa, del que esperem també de vosaltres i també començar-vos a picar una miqueta la curiositat sobre les coses que anireu aprenent i estudiant al llarg d'aquests 4 anys, espero que siguin 4 i no gaires més, en els quals estareu aquí estudiant amb nosaltres en aquesta universitat i en aquesta facultat. El grau de Ciències Polítiques té una virtut i una qüestió molt important que heu d'entendre, que té un alt nivell d'interdisciplinaritat, per tant, tindreu assignatures de diferents àmbits de matèria i de branques de coneixement, que ara també esmentaré, i que, per tant, la universitat i el grau exigeix que vosaltres, com a persones adultes, estudiants autònoms, dediqueu temps a aquest aprenentatge, a satisfer la vostra curiositat i la vostra ànsia de coneixement intel·lectual per, i sempre ho repeteixo molt, fins i tot algun que potser va venir a alguna de les sessions d'introducció del grau que fem pels estudiants d'institut, per allò que sempre dic i que el grau és el que busca, que és entendre, explicar i, en última instància, transformar. Dit això, volia cedir breument, la paraula als meus dos companys, i després jo proseguiré amb l'explicació i les altres coses que hem de parlar, a la professora Clara Cortina i al Toni Rodon, que també us volien dir unes coses directament, ja que us tenim aquí a tots i a totes. Molt bé, gràcies Abel i benvinguts, benvingudes a tots. Tots tenim, els que estem aquí, un record més o menys precís del nostre primer dia a la universitat, la primera vegada que trepitjàvem la facultat. Jo no recordo que hi hagués cap sessió de benvinguda com a tal, per tant el meu primer record és un primer record no formal, no en un espai formal, sinó d'una primera lliçó, un primer professor, uns primers companys i unes primeres sensacions. Vosaltres comenceu i aterrisseu dins del marc d'una sessió de benvinguda en la que us donarem, com ha dit l'Abel, molta informació, us explicarem coses útils i també us ajudarem a pensar una mica sobre quina serà la vostra experiència aquí com a estudiants durant aquests anys. El que jo volia compartir amb vosaltres és una suggerència, no? Un consell, si el voleu acceptar, que és que ser un estudiant universitari, passar 4 anys, els que sigui, en un campus universitari, és alguna cosa més que cursar unes assignatures, adquirir uns coneixements, aprovar aquestes assignatures i obtenir un títol. Això és molt important. Jo penso que la vostra experiència serà tant o més enriquidora en la mesura en què sou capaços d'anar més enllà de les assignatures i d'aquest aprenentatge emmarcat en el marc d'assignatures i de treballs. Que en aquesta facultat passen moltes coses i que a la mesura que vosaltres podeu participar d'aquestes altres coses que passen al vostre voltant, no? Conferències, xerrades, mobilització, idiomes, el que sigui, aquesta predisposició vostra, aquestes ganes de treure el màxim suc a aquesta experiència, de conèixer-vos entre vosaltres,
d'establir vincles entre vosaltres que seran el que després portareu sempre més a la motxilla, marcarà la diferència entre una experiència plana i una experiència rodona, rica, que us marcarà per sempre més. La Universitat Pompeu Fabra ha creat des d'aquest curs, vosaltres sereu dels primers, les primeres promocions que des del dia 1 sentireu a parlar d'això, una cosa que se'n diu el passaport UPF. Una cosa que, una iniciativa que permet que els estudiants, quan acaben, això us queda lluny, però quan acaben, surtin no només amb un títol, això és evident, sinó amb un passaport, el que la universitat ha denominat, en termes de màrqueting, un passaport, és a dir, un esforç, un exercici per intentar ajudar-vos a explicar després al mercat de treball, a les vostres possibles entrevistes de feina, no només el vostre expedient acadèmic, què heu estudiat, amb quina nota i quines assignatures, sinó què més heu adquirit al llarg d'aquests 4 anys. No? Llavors és un esforç perquè vosaltres penseu en el vostre currículum, en la vostra trajectòria, si sigueu capaços d'explicar realment tot el que heu adquirit i els recursos amb els que sortiu d'aquí. Llavors jo crec que això, aquest passaport, serà tant o més atractiu a la mesura en què vosaltres hagueu viscut aquests 4 anys d'una manera o d'una altra. Per tant, volqueu-vos en fer pràctiques, les curriculars i si voleu extracurriculars, penseu en la possibilitat de marxar a l'estranger, no desaprofiteu oportunitats que sorgeixin aquí, les que us explicarem avui i les que anireu trobant. I crec, i amb això acabo, que aquesta farà una mica la diferència, us farà, bueno, jo crec, més feliços i sortireu més satisfets d'aquesta etapa. Per descomptat, això no té res a veure amb que heu de ser molt rigorosos amb l'estudi, molt exigents, nosaltres us exigirem molt acadèmicament, però penso que sereu bons estudiants si també us obriu a tot això i teniu la sort de poder-ho fer. Toni. Bé, bon dia a tothom. Com deia l'Abel, el meu nom és Toni Rodon, coordinador del Grau en Ciències Polítiques i de l'Administració. Un plaer saludar-vos a tots i a totes. Aquest és el meu 4 any que dono la benvinguda en aquest curs, podríem dir 2 i mig, perquè en va haver-hi 1 i mig, no? Que va ser en pandèmia i ho vam haver de fer d'aquella manera. La meva experiència és que d'aquesta sessió oblideu el 99,9% de les coses que s'us diuen, per tant intentaré ser ràpid i una mica més lent que l'Abel, la qual cosa no és molt difícil. Tres consells per vosaltres. El primer consell és que anar a universitat implica un canvi docent respecte al que heu fet fins ara a batxillerat o el que heu fet fins ara fins a la vostra vida acadèmica o d'estudiants. Això què vol dir? Doncs vol dir que necessita un període d'adaptació. Hi ha vegades que aquest període d'adaptació és ràpid i a vegades que és una miqueta més lent. En tot cas, el meu consell és que tots vosaltres intenteu trobar la vostra via universitària o la vostra vida dins de la universitat. Hi ha alguns de vosaltres que sereu feliços estudiants, passant-vos hores i hores a la biblioteca fantàstica de les Aigües que tenim aquí al costat, altres que la universitat us passarà una miqueta més lenta, psicològicament, espero, només, i després trobareu el vostre cuquet doncs, fent activitats amb grups, amb associacions, fins i tot fora de la universitat, etc. Totes, sempre quan aproveu, evidentment, són legítimes i acceptables i és important que cadascú de vosaltres trobeu el vostre camí particular. Això és molt abstracte, però és molt pràctic i a vegades costa una mica. Per tant, intenteu-hi, si es pot, posar una miqueta d'esforç al respecte. Segon consell, també cal ser clars i honestos, i crec que aquí ho som bastant, és que en un grau no us agradarà mai tot. De fet, és gairebé impossible que us agradi mai tot. Sí? En el grau hi ha ossos, hi ha alguna marató, fins i tot hi ha algun altre trail. El que cal fer és doncs, saber què us agrada i intentar doncs, considerar que el conjunt us acabi fent doncs, donant la satisfacció que requereix. Tercer consell, i això ja potser és una mica una demanda més personal, en els últims anys l'equip de Canal el que hem intentat fer és un canvi profund en la manera com es donen les assignatures. Vosaltres, em sap greu, però teniu per davant un grau que augmentarà de dificultat a mesura que anem avançant els anys, em sap greu, però aquests canvis arribaran. També paciència pels canvis, perquè no sempre tots funcionen, però entenem que és necessari per fer un salt de qualitat. En aquest sentit, un dels consells que sempre dono és que aprengueu a desenvolupar la capacitat crítica. I no parlo tant de capacitat crítica respecte al que us ensenyem, que també, o respecte a la universitat, sinó també una cosa que costa molt, que és la capacitat crítica respecte a allò que penseu vosaltres mateixos quan entreu a la universitat. I això és molt important. Pensar si allò que havíeu pensat fins ara és realment allò cert o allò que
es justifica. I això em porta a l'últim punt, Abel, perdó, que és una reflexió general. Què és ser politòleg? Això és complicat. Molts de vosaltres, probablement, quan us ho pregunten familiars, la resposta que doneu és, a vegades, no resposta, perquè és complicat. Avui en dia ja no es pot fer aquella broma de que els politòlegs s'acaben tots sent polítics, com una cosa que no passa mai, o que no estan enlloc. Avui en dia els veiem a tot arreu, a vegades massa fins i tot. I la qüestió és que és, en certa manera, una pregunta trampa, perquè no hi ha una manera única de ser politòleg, sinó que hi ha moltes maneres de ser politòleg. I, per tant, això em connecta una mica amb el que deia al principi, que intenteu tots vosaltres trobar el que us agrada i intenteu desenvolupar aquest esperit crític per construir la vostra manera particular de ser politòleg i, per tant, de fer el vostre pas per la Universitat Pompeu Fabra. I ja està. Molta sort. Gràcies als dos. Seguiran dient coses conforme la presentació avanci. En l'última instància, reprenent el fil del Toni, és que convertir-vos a través de la formació que us donarem aquí en entendre metodològicament què fan les ciències socials, les diferents disciplines vinculades a les ciències socials que esdevingueu, des de molts diferents àmbits en els quals podeu acabar treballant o desenvolupant-vos personalment, que esdevingueu eines de transformació social de la realitat en la qual vivim i amb generacions joves com les vostres, el conjunt de reptes, dificultats i problemes que hi ha per endavant us fa més necessaris i necessàries que mai. Deixeu-me passar quatre cosetes tècniques sobre el grau. Sabeu que el grau s'estructura en quatre cursos i dintre d'aquest cada curs s'han de cursar una sèrie de crèdits. El crèdit és l'estructura bàsica d'un grau. Per poder tenir el títol final, d'acord, n'heu de completar 240. El concepte de crèdit és interessant perquè el crèdit és el nombre de crèdits que té cada assignatura, vol dir el nombre d'hores de dedicació de l'estudiant en aquesta assignatura. Què vol dir? Un crèdit equival a 25 hores de dedicació vostra. Per tant, una assignatura, per exemple, una optativa, que ara m'hi referiré, que són de 4 crèdits, vol dir que vosaltres hi heu de dedicar 100 hores en aquesta assignatura. Què vol dir? D'aquestes 100 hores, 30 d'elles les passareu a l'aula, en activitat de sessió magistral, seminari o altres activitats, però les altres 70 és treball autònom vostre, d'acord? En la realització de treballs, exercicis, preparació de presentacions i moltes altres coses que anireu fent. Per tant, aquesta implicació que us dèiem a la diapositiva anterior implica que aquestes hores es dediquin a l'estudi i l'aprenentatge, a satisfer la vostra curiositat i els anhels de coneixement intel·lectual que teniu. I per tant, emprar també les eines que us estirem donant. Un altre element important en aquesta distribució dels crèdits al llarg dels cursos és aquests 36 que teniu allí posats d'optativitat. Això és un element clau de tots els graus avui en dia i que defineixen, permeten definir el vostre perfil propi, definir el vostre expedient i el vostre currículum acadèmic dintre del grau. Aquests 36 graus equivalen a tota una sèrie d'assignatures de 4 crèdits que són assignatures optatives i que vosaltres trieu lliurement quines voleu fer. Nosaltres us oferirem una àmplia gamma, una àmplia oferta d'assignatures optatives, que la podeu ja consultar al web si teniu molta curiositat, però tot i així us farem una xerrada quan arribi el moment, perquè les comenceu a fer, com veieu aquí, entre tercer i quart, que configuren la vostra especialització, els vostres interessos. Hi ha branques de... després ho diré, perquè torna a venir, però que formen un element clau del grau, d'aquella que configureu vosaltres la vostra línia d'especialització, coneixement o professionalització en cas de ser així. Les pràctiques externes en el grau de Ciències Polítiques són obligatòries, també us informarem en el seu debut moment sobre elles i les opcions que teniu a través del Servei de Carreres Professionals de l'UPF, que us dona una gran àmplia oferta de posicions, llocs on poder fer les vostres pràctiques o aquelles que vosaltres mateixos i mateixes trobeu i que us ajudarem a fer un conveni amb les institucions, llocs, organitzacions on vosaltres voleu fer pràctiques. La part d'amenaça d'aquesta presentació, tot intentarà ser amable i encoratjador i satisfer la vostra curiositat, però hi ha una petita part d'amenaça en aquest, i sobretot els que entreu de primer, que és el règim de permanència i progressió de la Pompeu Fabra. Si no voleu que us fotin fora d'aquests 60 crèdits que heu matriculat a primer, n'heu de superar 30 aquest curs. Heu de superar 30, heu d'aprovar dels 30 crèdits d'aquests 60. Si no, la Pompeu Fabra, per aquest règim que té, aquesta normativa que té, no us permet continuar els estudis aquí. Per tant, implicació, estudi, rigor i supereu això. I després, per anar progressant de curs, aquests són els criteris. Els he posat aquí perquè tingueu la informació, però tot això està disponible, òbviament, a la nostra web i a la web de la Pompeu Fabra en general. Però sí que us volia que tingueu al cap de no ens confiem, siguem atents i atentes. Els crèdits a superar el primer any per poder mantenir-se en els estudis i en aquesta universitat són 30. Sobre el que es deia del grau, el grau s'organitza en matèries que de matèria inclou un nombre
d'assignatures, 3, 4 o 5. Les matèries són com els grups de coneixement o àrees de coneixement que inclou el grau. I com podeu veure, i us avançava abans, té un grau d'interdisciplinarietat molt gran. Un dels corpus generals del nostre grau, que ens distingeix també d'altres graus en ciències polítiques d'altres universitats, és que teniu diverses assignatures, 6 en total, fins i tot 7 si incloem alguna altra, de metodologia de recerca, d'investigació. Mètodes tant estadístics com qualitatius, per entendre que aquesta anàlisi de la realitat que vosaltres procurareu explicar i entendre millor, i el Berg explica és molt més complicat en les ciències socials del que podem realment imaginar, implica coneixement d'aquestes mètodes d'investigació a diferents nivells, d'acord? I per tant que formen una columna vertebral central molt important d'aquest grau que permet connectar les altres àrees per entendre com tot això es vehicula a través de la recerca, de la investigació i del coneixement de la realitat política, social i econòmica que ens envolta. Les altres matèries, política comparada, hi ha història, sociologia, la Clara és de l'àrea de sociologia del nostre departament, assignatures de dret que tindreu també, de polítiques públiques, tot això forma les matèries, les àrees de coneixement i disciplines que anireu coneixent. I a la dreta hi teniu els itineraris d'optativitat. Aquestes àrees d'especialització que us deia, que cadascuna d'elles inclouen 5, 6, 7 assignatures cadascuna d'elles. I aquestes són assignatures que vosaltres podreu accedir lliurement triant-les quan comenceu a triar crèdits d'optativitat a tercer i quart. I tenim aquests 6 itineraris d'especialització, anàlisi social, més centrat en anàlisi sociològic i demogràfic, a l'àmbit de relacions internacionals, democràcia en societats diverses, que té part de política comparada, ciutadania i govern, polítiques públiques i gestió, i per últim un de periodisme polític, on podeu fer assignatures dels graus de periodisme vinculades a l'àmbit de la política. Per començar, per obrir boca el que fareu aquest any, tot és obligatori, són assignatures que s'anomenen o de formació bàsica o obligatòries. La distinció entre les dues no la sé ni jo, són d'aquestes coses burocràtiques d'agències universitàries. En tot cas, són assignatures que no són negociables, això és el que fareu el primer any. Primer trimestre, segon trimestre i tercer trimestre. Recordeu que a la Pompeu anem per trimestres, tot va molt apretat, tot és molt intens i heu d'agafar el ritme aviat. L'avantatge és que teniu els exàmens abans de Nadal i aneu tranquil·lets i tranquil·letes les vacances de Nadal. La Setmana Santa ja no us garanteixo quan quedarà, perquè això de quan Jesús va perdre l'Espardenya, cada any varia d'un any a l'altre i no sé com cau. A vegades cau abans els exàmens, a vegades després i feu vacancetes, ja ho anirem trobant. Però aquestes són les assignatures, el total de crèdits que fareu en aquest primer any i que, com deia un gran pensador i estrateg, Johan Cruyff, salit i disfrutat. Més cosetes, informació pràctica sobre el dia a dia del grau el trobareu al nostre web, a la pestanya que posa informació per als estudiants, els que ja sou estudiants de nou ingrés, on teniu el calendari i els horaris, sisplau, mireu-ho bé, amb les aules corresponents, el puzzle brutal que és construir aquests horaris, l'Anna, el Toni i la Montse ho saben molt bé. Teniu els calendaris d'exàmens, que s'aniran penjant respectivament per cada trimestre. Els plans docents de les assignatures, aquesta part és important, estan ja pràcticament tots penjats, hi ha algun que s'està acabant d'actualitzar però que són d'assignatures més endavant, on tindreu el detall del contingut d'aquestes assignatures. Per tant, aquestes assignatures que us he esmentat ara de primer, podeu consultar els plans docents i veureu les competències que hi desenvolupareu, els continguts, els temes que fareu i que cobrireu, els mètodes d'aprenentatge, les metodologies que s'apliquin, metodologies actives, seminaris, etcètera, etcètera, i així també com els criteris d'avaluació d'aquestes assignatures, amb els seus corresponents percentatges, és a dir, de cada activitat avaluable, formació contínua i potencialment examen o treball final, quin és el percentatge sobre la nota final que val cadascuna d'aquestes coses. Informació sobre les pràctiques, això ja us vindrà més endavant, i sobre el treball de fi de grau, i també sobre mobilitat, que això també ho trobarem més endavant i ja us ho anirem explicant. Una part important també dels graus és que des del primer dia, i de fet ja ho anem a signar la setmana passada, li cedeixo la paraula de nou a la Clara per explicar el que consisteix el pla d'acció tutorial del grau. Vosaltres tindreu la sort, penso, de nou és un recurs que podeu utilitzar més o menys, però heu de ser conscients que disposeu d'aquest recurs, de tenir un professor o professora de la facultat o d'una altra facultat, però que imparteix docència al grau, que serà el vostre tutor o tutora. Aviat us comunicarem, o aquest mateix tutor o tutora us citarà per tenir una primera trobada amb vosaltres i presentar-se. Per tant, aviat sabreu qui és aquesta persona. És una persona que tindrà com a missió acompanyar-vos i assessorar-vos acadèmicament durant la vostra etapa universitària. És una persona a la que podeu recórrer si teniu qualsevol dubte o pregunta de tipus acadèmic, si voleu consell, per exemple, a l'hora d'escollir optatives,
li planteu quins són els vostres interessos i ell us ajudarà, no? Per exemple, és una possible situació en la que podeu acudir al tutor, us ajudarà a escollir quines són les assignatures optatives més idònies per satisfer aquests interessos, per exemple. Però és una persona que també hi serà si teniu alguna dificultat de tipus personal que dificulta el vostre seguiment, no? Ordinari dels estudis, una cosa que interfereix en el vostre rendiment, que penseu que val la pena tractar amb el tutor de tal manera que ell pugui orientar-vos, remetre-vos eventualment a un servei de suport, per exemple, psicològic o d'altres, i us pugui orientar. També podeu recórrer si teniu un baix rendiment, si pel que sigui no esteu superant les assignatures, esteu preocupats, veieu que no podreu assolir, no, el nombre de crèdits necessaris per passar de curs. En fi, en qualsevol circumstància, ja sigui de dificultat o senzillament, no, de dubte, podeu recórrer a aquest tutor o tutora. Crec que val la pena aprofitar-ho. Són persones que estan a la vostra disposició i disponibles per ajudar-vos, i sigueu conscients i jo penso traieu un partit, i tingueu, sapigueu, no us talleu, seria la idea. Sapigueu, evidentment no estem parlant, sou estudiants universitaris, no esteu a la secundària, i per tant probablement en moltes coses sereu autònoms i no necessitareu recolzar-vos en un tutor, però tampoc penseu que no necessitareu per res, no necessitareu mai, pot ser útil, i els que fem aquesta funció som conscients que sovint, bueno, ajudem als estudiants o estudiants en moments de dificultat o senzillament en moments de dubte. Gràcies, Clara. Com us deia, el tutor o tutora es posarà en contacte amb vosaltres en les següents setmanes, d'acord, per convocar-nos a una primera tutoria presencial on us coneixereu i us indicarà les quatre elements bàsics del que consisteix el pla d'acció tutorial, que és aquest acompanyament, orientació que la Clara molt bé ha explicat, d'acord? Un altre element important sobre el que també rebreu informació en breu, delegats, delegades. Com que ens agrada fer-ho democràtic, en Ciències Polítiques votareu, d'acord? Aquelles persones que es presentin, que presentin candidatura, que s'ha de presentar candidatura, rebreu informació en el seu temps i us animo a presentar-vos com a candidats, candidates, d'acord, a delegats i delegades. És una funció important, d'acord? Representareu els vostres companys, companyes, per tant, cada grup, el grup 1 i el grup 2 tindrà els seus delegats, delegades, representareu els vostres companys, companyes en la interlocució amb nosaltres, no? Amb les institucions. I a més, un dels rols importants és que trimestralment tindreu, sereu convocats els delegats, delegades, a una reunió amb el responsable, el coordinador, amb el Toni Rodon, i algunes d'elles també vindré jo. Per tant, aquelles coses de desenvolupament del trimestre, d'acord, de com estan en el trimestre, petites incidències que puguin sorgir o propostes, tot ho parlarem en aquestes reunions amb el nostre company, el Toni, i aquells que trieu per ser delegats, delegades. Per tant, us animo, d'acord? Especialment a les dones, també, d'acord? Ens convé tenir paritat de representació a tots els àmbits de la universitat. Per tant, rebreu aquesta informació en el seu moment i és important que cada grup ha de tenir els seus representants. Molt bé, i ara cedeixo un altre cop la paraula al Toni, que us explicarà el pla de mentories per encara més ajudar-vos i facilitar-vos més les coses que hem posat en marxa des de fa uns cursos. Toni. Sí, abans de saltar el pla de mentories, deixeu-me dir una cosa sobre els delegats. A més de tornar a instar les noies que es presentin, perquè últimament doncs, hem tingut una... està la cosa bastant desigualada, dir-vos també que els delegats són els representants no només de cara doncs, a mi, i parlem de les coses que van bé, les coses que sobretot que van malament, que s'han de canviar, etc, sinó també sou els principals representants de cara al professorat. És a dir, normalment el primer punt de contacte que els alumnes haurien de tenir sobre determinades qüestions és via delegat. Vaja, com els delegats que heu tingut tota la vida. En relació al pla de mentories, això és una cosa que fa 3-4 anys que va començar, que n'estem molt contents, de moment la cosa ha anat bé. No deixa de ser els que tots vosaltres aquí tindreu assignats un mentor o mentora, que són doncs, aquesta fantàstica gent que hi ha aquí dalt. Tots ells i elles són estudiants de tercer o quart de Ciències Polítiques de l'Administració i que, per tant, doncs, ja aporten un cert bagatge en aquesta casa i hi ha certs dubtes doncs, que ells també us poden ajudar a solucionar. Una mica per posar cara, el que hem fet és una distribució aquest matí, d'acord? Perquè veieu com ho hem fet i aquí teniu vosaltres, tot això està fet de forma alfabètica. Per tant, aquí tenim que... Espera, ho vull llegir aquí, no? Sí. D'en Pol Abelló Sol a l'Alba Blanco García tindrà l'Helena Rivera. Helena, saluda. Molt bé. Josep Maria Bonet Creus, Martí de Solà Morales Casals, l'Andreu Marchena.
Molt bé. Mario Deller Beatove, Xavier Gomà Rufat, a la Clàudia Bruno. L'Arnau González Barco, a l'Aleix La Fuente Sánchez, al Sebastián. Sebas. Molt bé. L'Abril Latus Rojo, a Núria Moles i Casamitjana, al Marc Jodar. Abril Morata Rovira, Guim Quintana i Espejo, a la Marta Planes. Marta. Edna Maria Rabassa Riba, Aitana Sancho Villarreal, a l'Isaac de la Cruz. I per últim, del Simón Set Lachek, suposo que es pronuncia, el Pablo Zambrano Pascual, Alejandro Páez. Val? Perdoneu, això ha estat una mica avorrit, però em semblava important doncs, que poséssiu cara als vostres mentors. Us enviaran un correu o el que sigui de contacte en les properes dies, en el proper setmanes, però evidentment estan aquí i si no s'avorreixen molt d'estar aquí i marxen abans, sigueu lliures doncs, a presentar-vos en persona quan acabi aquesta sessió. I sou benvinguts algú de vosaltres si voleu dir alguna cosa. Sense pressió ni res, que us havíem convidat perquè us veiéssim, però si voleu adreçar-vos alguna informació, alguna cosa, sou més que benvinguts si algú vol dir alguna cosa. Si no, jo continuo que tinc... Sí, tiro. Digues. Quan arribeu a... perquè queda un parell d'anys, us farem una sessió informativa de pràctiques. Dintre de la facultat, al nostre departament, tenim un coordinador de pràctiques i us traslladarà aquesta informació. Si esteu treballant, les opcions poden ser, m'estic avançant a coses, o que convalideu l'activitat que esteu fent laboral com a activitat de pràctica, si té una relació amb els continguts i els coneixements del grau, o intentar compaginar-ho d'alguna altra manera. Les opcions les podem explorar i les trobarem més endavant. D'acord? No pateixis, no pateixis. Continuo. Ha quedat clar, no, els cognoms? Perquè el Toni també diu que jo parlo ràpid, però déu-n'hi-do. Però en tot cas... Tothom serà contactat, que no pateixin, tothom rebrà el correu. Sereu contactats. Una altra cosa nova que posarem en marxa enguany, que no només afecta els estudiants de primer, sinó els de segon, i que estem treballant conjuntament amb la companya Montse, que ara se'ns ha posat aquí davant. D'acord? Que és un butlletí d'informació als estudiants de la facultat. D'acord? Alhora, a les diferents fonts d'informació sobre les activitats, xerrades i altres coses d'informació que us vulguem traslladar, normalment es penja al campus global, que això us ho explicaran després quan vingui la persona de serveis de biblioteca i informàtica, explicar-vos-ho, i a vegades també a través del correu electrònic. El que farem és un butlletí d'estudiants que estem acabant ja de dissenyar, que tindrà una periodicitat entre 2 o 3 setmanes, depenent de l'urgència o de la quantitat d'informació que tinguem, i que us enviarem al vostre correu de la Pompeu Fabra, d'acord, de manera regular a tots els estudiants, primer, segon, tercer i quart, d'acord, amb aquelles informacions que considerem rellevants, d'acord? És una cosa nova, esperem que centralitzi i faciliti també l'arribada d'aquesta informació per part vostra en tots els àmbits que afecten qüestions de facultat i estudiants i que també donem la benvinguda que si els mateixos estudiants organitzen qualsevol cosa que considerem rellevant i que considerem que és apropiada per posar el butlletí, que ens ho feu saber i ho valorarem, òbviament. D'acord? Que sapigueu que això us anirà arribant. Per tant, butlletí d'informació als estudiants, encara l'hem de batejar, però si algú té una idea d'algun nom guai, que després vingui a parlar amb nosaltres. D'acord? Quatre coses bàsiques que ara, a aquesta sessió de benvinguda, que us han enviat el passaport, oi, via e-mail, heu rebut això del passaport, que em sembla que és avui mateix que ho teniu vosaltres. Jo soc una mica també creient del sistema soviètic d'aprenentatge, que vol dir que la repetició sempre és bona. D'acord? I per tant, ni que ells us presentin aquestes unitats, jo com a facultat volia remarcar la importància d'aquestes unitats de la Pompeu Fabra. La primera d'elles, per mi cabdal, és que la Pompeu Fabra, la universitat en general, és un espai segur. Ha de ser un espai segur per tots i totes, independentment de la seva orientació sexual o de la seva identitat de gènere. I per tant, això afecta en la relació de vosaltres amb el professorat, del professorat amb vosaltres i molt importantment també la relació entre vosaltres, com a estudiants, companys, companyes, amics, amigues. D'acord? Qualsevol incidència en aquest sentit, no només que no és tolerable, sinó aquella persona afectada es pot dirigir a la unitat d'igualtat de la Pompeu Fabra. D'acord? No directament al tutor o a nosaltres, perquè nosaltres sempre en aquestes qüestions el protocol marca que us hem de dirigir a la unitat d'igualtat per qualsevol incidència. Insisteixo, la LGTB-fòbia, el sexisme, el masclisme, el racisme, no formen part i no tenen cabuda a la nostra universitat, de cap de les maneres. De cap de les maneres. Aquelles persones que considerin que per qualsevol qüestió física, psicològica, poden tenir una certa dificultat en l'aprenentatge o barreres físiques que hi hagi a la universitat o qualsevol necessitat particular en les assignatures, en el procés d'aprenentatge i de les aules que pugueu necessitar, us podeu dirigir, sense cap vergonya, faltaria més, a la nostra unitat d'inclusió.
La Pompomfarra no només ha de ser un espai segur per a totes les persones, sinó també inclusiva. I per tant, en aquestes qüestions que necessiteu, ajuda en el procés d'aprenentatge, que pot ser coses tan simples com demanar que el professor a l'examen el passi amb una lletra més gran perquè teniu problemes o dificultats de visió, o qualsevol altra cosa d'aquestes. Vosaltres transmeteu aquesta informació a la unitat d'inclusió i ells i elles mateixos, que són gent fantàstica, tota la gent de les unitats de la Pompeu Fabra, és una passada, és una de les coses que de la Pompeu Fabra gaudireu. Els professors ja no sé tant, però la gent que hi treballa en les unitats és una passada. D'acord? Ells són els que contactaran a professors i professores per vetllar que aquestes petites necessitats o dificultats no siguin tals i que pugueu avançar en els estudis de manera adequada i sense cap problema. I per tant, que els professors siguin coneixedors d'aquesta situació, sempre tractant amb total confidencialitat la vostra informació. El mateix passa amb el SACO, que és el Servei d'Atenció a la Comunitat Universitària, que és els que us ajudaran, us assessoraran, us donarà informació sobre activitats de voluntariat, participació, esports i fins i tot si hi ha problemes en l'aprenentatge que necessiteu assessorament psicològic, us podeu adreçar a la unitat del SAGU que té especialistes i personal fantàstic i que els veureu avui tot el dia i que us presentaran pol·lulant per aquí. D'acord? Els que vulgueu fer esports, voleu fer castells, hi ha tota una sèrie d'activitats que, com us deia la Clara molt correctament abans, la universitat és molt més que anar a classe, prendre algun apunt de tant en tant i estudiar i anar a la biblioteca, que està bé que la visiteu, perquè és maca, a més a més. D'acord? També es tracta d'implicar-se a tots els nivells i de participar a tots els nivells. Insisteixo, això us ho tornaran a repetir més d'un cop. I ara, per començar a picar-vos una mica la curiositat sobre el que anireu aprenent i per què aquestes coses importen, hem decidit fer-vos unes petites preguntes, posar-vos una miqueta a prova i explicar-vos quatre cosetes al referent. Aquesta cosa, aquest invent que hem fet enguany, que anomenem el quiz politòleg o politològic. Farem el que podrem. Ep. Deixeu-me preguntar-vos algunes coses, a veure com estem de coneixements, perquè veieu que petites notícies o petits elements importen bastant en la nostra vida avui en dia. Qui sap de quin territori pertany aquesta bandera? Groenlàndia. Perfecte. Tots sabem on està Groenlàndia, no? Perfecte. Quin és l'estatus polític de Groenlàndia? És part de la corona de Dinamarca. És un estat? És un estat? Espera, que et donaré el micro perquè aquesta complicació l'aclarim. Algú ha mirat Borgen, no? Algú ha mirat Borgen. L'última temporada de Borgen, l'heu vista? L'última. L'última. No sabeu què és Borgen? Busqueu. Bé, tècnicament és una espècie d'entitat que es governa pròpiament i ben bé no està ben clar si és un estat o no, però bàsicament té control sobre la seva, crec que part de la seva política fiscal, política d'interiors i tot això, però la seva política exterior i de defensa està supeditada al Regne de Dinamarca. Ah, collons, molt bé. Ell després ha corregit el concepte molt bé. No és un estat com a tal. Després parlarem dels estats. Tornarem a fer-vos una pregunteta sobre això. D'acord? És una part constituent del Regne de Dinamarca amb autonomia. De fet, abans era una colònia. Groenlàndia era una colònia. Sabeu que molts països s'originen després de la descolonització. Fins a l'any 1953 era una colònia. I per tant, els habitants de Groenlàndia no eren ciutadans. Ho passen a ser-ho a partir de 1953, quan Dinamarca els dona l'estatus de districte o de comtat propi de Dinamarca i passen a ser ciutadans danesos. D'acord? I no comencen a tenir autogovern fins a l'any 1979. I aquest autogovern s'expandeix, com tu molt bé esmentaves, el 2009, amb la nova carta d'autogovern, la Self-Government Act, que aproven en el referèndum el 2009 i que els dona capacitat d'autonomia de decisió sobre totes les competències, menys, com molt bé deia ell, aquelles coses que Dinamarca no deixa anar, que són la política exterior i defensa. Molt bé! Nova pregunta. Què fa aquí? Si trigueu molt, el Toni saltarà i començarà a mossegar-vos directament. Hòstia! Això? Aquest és el primer problema, molt ben vist. Quan treballem amb dades, i treballareu molt amb dades, i és molt important, les dades s'han de presentar bé, s'han d'analitzar bé. Quina és la trampa en aquest gràfic? Home, si comences el gràfic a partir del 58%,
i el fas arribar només al 78%, aquesta suposada davallada tan brutal que el Tucker Carlson, no sé si us sona, de la Fox News, és un personatge horrent, horrible, d'acord? Mentider i manipulador, cosa que no només afecta als Estats Units, d'acord, amic Ferreres? En tot cas, el gràfic fa veure, reduint l'escala, que aquesta caiguda del 77 al 65% és molt més gran del que realment és. Si el gràfic el presentéssim en tota l'escala, en l'eix vertical del 0 al 100, veuríem que aquesta petita davallada no és tan grossa. Però així magnifiques la notícia, així manipules les dades. Quin és l'altre problema? Res a veure amb ell, ara? Amb la seva cara. O la corbata. Escolteu-lo algun dia a YouTube, flipareu. Què més? Hi ha una coseta així, que grinyola un poquet. Home, perquè s'estableixen que Amèrica, que són societat cristiana i la persona de la societat està sent tomada per ateus, per esquerra, estàs llegint molt dintre de la seva cara. Jo em referia a una coseta amb una miqueta més petita, company i amic, que és aquesta paraula d'aquí. Com anem d'anglès? Tindreu lectures en anglès per un tubo, us aviso, i després assignatures també en anglès. We used to be an enthusiastically Christian nation. Acostumàvem a ser una nació entusiàsticament cristiana. Entusiàsticament. Què vol dir? Aquestes dades és una pregunta sobre si t'identifiques com a cristià o no. És una dada d'enquesta, no?, del Pew Research Center, que podeu consultar a la seva web, tenen enquesta de tot tipus, d'acord? Però no mostra la intensitat d'aquesta preferència. No està preguntant si tu ets un cristià de la de missa i de rosari i de tota la pesca, o diu, sí, soc cristià, i ja està, i Jesuset, molt bé, d'acord? Per tant, de com mesurem a les dades, de quina intensitat o no estem descrivint les dades, és molt important, perquè a l'hora d'utilitzar dades, per exemple, d'enquesta, quan les feu servir, i en fareu servir unes quantes, heu de saber quines preguntes i com es mesuren aquestes qüestions, d'acord? Si no, l'estareu cagant o, pitjor encara, estareu mentint. Més preguntetes. Oh, aquesta m'agrada. Quantes monarquies n'hi ha a la Unió Europea, Em donen 4 per aquí. Ell les està comptant. Individualment va bé comptar-les individualment, perquè en grup... 7. Aquí diuen 6. M'agrada que te'n sigui ella, perquè així no tens opció d'escapar-te. Unió Europea, quantes monarquies hi ha? Per què? Però el Regne Unit és la Unió Europea? Però no és la trampa aquesta, és una simplement curiositat. Ara hi tornarem, ara hi tornarem. Estàs a tope, m'agrada. M'agrada. Qui m'havia dit 6? Ara t'has equivocat? Doncs no t'havies equivocat. No? Me la sabeu dir? Vinc amb el micro o crides com... 6, però digue'm quines. Romania. Va ser. Monarquies de la Unió Europea avui en dia. El Regne d'Espanya. Muy bien. Tothom té dret a equivocar-se, No sé si és que s'ha equivocat perquè realment no té sentit, Però acceptem els errors de l'un a l'altre i ens ajudem. A l'actitud a classe us ajudarà molt. Tenim el Regne d'Espanya. Aquest és indiscutible, no? Ja veurem el que dura. Algú ha cridat alguna cosa per aquí? Països Baixos. Anglaterra no, perquè primer Anglaterra no és un país i segon perquè ja no està en la Unió Europea. Adiós, muy buenas. Bèlgica, en tenim 3. Dinamarca, 4. Luxemburg, havia dit el vostre company. És un gran ducat però compta com a monarquia, perquè té un monarca. 5. Liechtenstein no és Unió Europea. Grècia, no, perquè no és monarquia. Ens falta un. Suècia, Suècia. Aquests són els 6 que encara tenen monarquies, que són de la Unió Europea. Perquè alguns dels que esmentava vosaltres són d'Europa, continental, però no Unió Europea. Tenim Andorra, que Andorra molt a tant que en té 2. Sabeu que té els coprínceps. El bisbe de la Seu, en Tomeu, i el president de la República Francesa. Algú ha dit, per aquí alguna companya ha dit Mònaco, correcte. També tenim Noruega, tenim el Regne Unit, d'acord? No és Unió Europea, com molt bé sabeu, Brexit i totes aquestes històries on es van fotre. D'acord? I n'estan enterrant una, em sembla que avui la foten sota terra i ja en tenen una altra a posar. Sí? I n'hi ha una altra que és molt interessant de monarquia a nivell europeu. A mi m'encanta.
Ara! Has vist per on anava. Normalment quan es parla de l'última dictadura europea es parla de Bielorússia i és mentida, és el Vaticà. D'acord? Monarquia teocràtica absoluta. Mola o no? Mola o no? I monarquia electiva. I electiva, exacte, pel Col·legi Catedralici. No? Es diu així, a més. Mola. Primera ministra francesa, molt bé. Com es diu? Home, uf. Home, uf. Elisabet. Elisabet Born. D'acord? Per què l'hem posat aquí? Per una curiositat. Normalment, molta gent potser no l'ha identificat i no passa res. Perquè normalment a França, quan pensem del cap de l'executiu, en qui pensem? En Emmanuel Macron. Però Emmanuel Macron què és? És el president de la República que el fa cap d'estat. Ella és la primera ministra. Per tant, a França, a partir de l'any 1958, quan van instaurar la cinquena república, ja en porten cinc, ojo, Espanya en porta dos només. Sí? A la cinquena república van decidir que van establir un sistema de quin tipus? Semipresidencialista. Què vol dir què? A Espanya quin tipus de sistema té? Parlamentari. Monarquia parlamentària. Període que el cap d'estat porta corona. Sí? Però França és semipresidencial, per tant, aquesta dona, la primera ministra, qui la tria? El Parlament? Estem segurs? No, el president i la vota al Parlament. L'anomena el president de la República, el cap d'estat, i el Parlament l'ha de confirmar. Per tant, ella necessita la confiança de dues institucions. Del president de la República també té poders executius, d'acord? No com en altres llocs, com els reis i reines, que no pinten res, d'acord? I necessita la confiança del Parlament. Sí? Aquesta és la curiositat del sistema francès que diferencia d'un sistema parlamentari on el primer ministre el tria exclusivament al Parlament. Sí? O d'un sistema presidencial on el cap de l'executiu, el president o president, el tria aquí. Qui tria Joe Biden? Donald Trump? I el mateix Macron? Trien els ciutadans. Després el sistema electoral americà té les seves peculiaritats, que les mantenem molt breument. D'acord? El com s'organitzen aquests poders és molt important perquè us afecta i perquè ens interessa per les conseqüències que té en termes de com es reten comptes, qui es pot votar, qui no es pot votar i com es relacionen aquests dos poders. Si un és responsable davant de l'altre. El senyor Macron no és responsable davant de l'Assemblea Nacional Francesa. No és responsable, no ha de retre comptes. Ella sí, la primera ministra sí. Una altra dona important. Importantíssima en aquest cas. La presidenta del Banc Central Europeu. I fins l'any 2019 era la directora general del Fons Monetari Internacional. O sigui que, ojo. I per què és tan poderosa ella si presideix el Banc Central Europeu? Control d'interès. Què fa el Banc Central Europeu? La gràcia és que no. Aquí ensenyarem que no, però roba. No. Quan el Toni deia, aprenem el pensament crític, és reviseu-vos les vostres poques concepcions, perquè si roba, què ho fa per robar? Com en roba? El Banc Central Europeu no imposa cap impost? Controla-la? Intenta controlar la inflació. Però que, a través de què? Què determina el Banc Central Europeu? Què està en les seves mans? Fabrica diners. I això determina què? El tipus d'interès. I per tant, la política monetària. Tota institució, els estats o en el cas de la Unió Europea, tenen dues polítiques econòmiques fonamentals, que és la política fiscal i la política monetària. I això ens afecta. I això, tot això, les decisions que es prenen són decisions polítiques. Ella presideix el Banc Central Europeu que determina els tipus d'interès a nivell europeu. I suposo que heu vist la notícia recentment de que hi ha hagut una pujada històrica la setmana passada, o fa una i mitja, de 0,75 punts d'augment en el tipus d'interès a nivell europeu. La notícia va sortir. Què implica això? Vol dir que ens roben una pujada de tipus d'interès? L'objectiu és controlar la inflació. Completament d'acord. I per què puges el tipus d'interès per controlar la inflació? No incentives el què concretament, no l'intercanvi estrictament. Les hipoteques, per exemple, els préstecs.
Un tipus d'interès què és? Com definim un tipus d'interès? El tipus d'interès és el preu del diner. Si vas a un lloc i demanes un préstec, quant et costarà aquests diners? No? I aquests préstecs, aquests diners, ens serveixen per dues coses. Una, per consumir aquells productes més o menys bàsics que tenen un import suficientment alt com perquè no els podem pagar amb els nostres ingressos habituals. Com molt que us comentava alguna companya per aquí, una casa, i demanem una hipoteca. Per tant, si ens pugen el tipus d'interès, hem de pagar més per aquest deute. Pum. Però també aquests diners que demanem prestats s'utilitzen per invertir. Si voleu, voleu obrir una fàbrica o una botiga de barri o un gimnàs o qualsevol negoci, demanareu un préstec per començar-lo. I per tant, intentem reduir la inflació, però quin risc correm? Intentem controlar el consum, fer que el diner sigui més atractiu, estalviar-lo, perquè ens dona més rendiment, que gastar-lo. Però alhora l'activitat econòmica l'estem frenant, estem frenant les inversions. Perquè si voleu obrir la botigueta i us clauen un interès de tal, bueno, ja m'esperaré un altre dia. Sí? Per tant, correm el risc de posar-nos en recessió. Però a més, el tipus d'interès ens provoca una altra conseqüència a nivell global. Perquè la política monetària, l'afectar els tipus d'interès, també afecta una altra cosa. Que és què? Només us poso de manifest perquè veieu que una petita decisió, i que només són 0,75 punts, és de dimensions i d'impacte enorme. No només per les vostres butxaques, sinó per altres coses. Què afecta també els tipus d'interès? Què passa quan el rendiment del diner ara a nivell europeu és més alt? Que vindran inversors estrangers a posar diners a Europa. Sí? I per fer-ho què faran? Canviaran els seus dòlars, els seus iens, els seus rubles a euros. Per tant, la demanda d'euros què passa? Puja la demanda d'euros. Si puja la demanda de l'euro, què passa? Per tant, quina és la paraula? El valor de l'euro es refereix a una paraula molt concreta. El preu d'una moneda respecte a una altra, quina paraula té? Com l'anomenem? Per aquí ho ha dit algú? El tipus de canvi. El tipus de canvi. És el preu d'una moneda en relació a una altra. Si aquest tipus de canvi, el de l'euro, esdevé més car, què passa? Importa? Hosti, importa un munt. Importa moltíssim. Què passa quan el tipus de canvi augmenta? L'euro es fa més car. Al revés. Devaluar és quan el govern li baixa el valor a la moneda. Quan l'euro es fa més car és que s'està revaluant. Després s'està apreciant. No. Sí i no. La veritat és que és menys atractiu a invertir a fora. Quan el valor de l'euro puja, què ens passa? Es relaciona una cosa que es diuen exportacions i importacions. Si la moneda és més forta i l'euro esdevé més car, per dir-ho d'una altra manera, què passa amb les importacions, amb allò que comprem de fora? Els ordinadors Apple, el petroli, el gas, és més car o més barat? Hòstia, em sento aquí rebotat. És més barat. Afavoreix les importacions. I per tant, aquesta mesura també busca obtenir millors preus a l'hora de comprar energia, que és una de les coses que Europa importa principalment, a banda d'altres vicis. Sí? En canvi, les exportacions, què passa? Esdevenen més cares. I per tant, Europa perd competitivitat. I això afegeix el risc de l'aturada o de la disminució d'inversions a que pugui haver risc de recessió econòmica. Perquè perdem competitivitat exterior. Sí? Les exportacions esdevenen més cares, allò que exporti a Europa. Ens compren menys, esdevé menys atractiu, perquè el teu preu és més alt. Una petita decisió, insisteixo, per una persona. Per una persona i el comitè executiu del Banc Central Europeu. Més preguntes, va! Aquesta l'hem posat en honor a la teoria política, de la qual en parlareu bastant. Us sona el concepte del vel de la ignorància? Remotament? Us sona el filòsof John Rawls, un dels que el va emprar? El vel de la ignorància és un instrument de pensament teòric. Tu us has posat molt. Aquesta l'avançaré ràpid, t'ho agraeixo, eh? Que ara en tenim alguna més. I és simplement una espècie de fal·làcia per fonamentar quin és el principi del contracte social en una societat. El vel de la ignorància ens diu que tots hauríem de situar-nos en una situació en què no sabem quines són les nostres característiques bàsiques, com el dibuix indica. I per tant, característiques que poden esbiaixar després quines són els nostres drets i oportunitats. És un constructe mental que fonamenta un contracte social.
i que, per tant, està darrere o sustenta una concepció de la justícia que permet concebre l'Estat o les institucions com a cegues a certes característiques i que, per tant, a l'hora de decidir com les organitzem i què decidim, hauríem d'afavorir aquelles persones que potencialment estan pitjor, perquè tu t'estàs situant aquest vel de la ignorància, sense saber si seràs homosexual o no, i per tant discriminat, dona o no, i per tant discriminat, o seràs racialitzat o no, i per tant discriminat. I per evitar aquestes coses, maximitzar les oportunitats per tothom és un constructe teòric, el vel de la ignorància, que discutireu i parlareu, no sé si massa, però bueno. És una concepció liberal, però, de la justícia, això també queda bé dir-ho. Jo no sóc teòric polític, per tant, patino a vegades. Aquesta és fàcil. El Toni ha fet ulls així, ja, aquestes coses li agraden. Què és la fórmula d'on? Torna-ho a dir més alt, no tinguis por de cridar. Toni, és un sistema electoral que utilitzem per escollir els nostres representants? 90% correcte. No és ben bé un sistema, és una fórmula matemàtica, però sí. Bé, bé, bé. Jo ho contaria com a correcte, no? Correcte. És el primer dia. Quines característiques té aquesta forma? Hola, Toni. Molt breument, sí, home, ja que hi ets. Bé, abans d'entrar a la fórmula, per cert, no es diu llei d'on, malgrat que tothom ho digui, sinó que es diu mètode d'on. No, agafes els vots dels partits i els divideixes pel nombre d'escons que es distribueixen en aquella circumscripció i després agafes els valors de les restes majors que són més elevats per repartir els escons. Que fàcil, no? Si en una àrea... No patiu, farem moltes simulacions a classe. Fareu simulacions, exacte. I veureu, l'important de tot això és que veureu que no hi ha res que sigui neutre. O sigui, el fet que es digui fórmula d'ona que s'utilitzi aquesta i no una altra vol dir perquè té implicacions en qui guanya i qui perd i com es reparteixen aquests escons. De fet, la fórmula d'on o el sistema d'on és una de les fórmules que es consideren proporcionals. És a dir, que reparteixen escons en proporció al nombre de vots que has tingut. Però de fet, de dintre les proporcionals, corregeix-me, Toni, és de les menys proporcionals, d'acord? Les que tendeix a afavorir els partits amb més vots directament. Qui ho tria tot això com es determina? Política. Qui guanya i qui perd. I el sistema electoral, almenys en democràcies, és un dels elements capdals en això. Anem acabant. O no, no me'n recordo. A qui li sona el Leviatán? Us l'esmentaran més d'un cop. Què és el Leviatán? Lliurement. Els que van alçar la mà, he vist dues mans aquí. Comencem amb què és un què? Un llibre, no? El llibre de Thomas Hobbes. I per què és important i capdalt aquest llibre en la teoria política? Històrica. S'escriu al segle XVII. Ojo, estem parlant del segle XVII. Breument i passo la paraula al teu company que aixeca la mà per allà. O volies dir alguna cosa més? Digue'm. No és totalitarisme la paraula, però sé per on vas, és el poder, el sobirà absolut. Per tant, amb la figura d'un monarca. Correcte. O sigui, l'importància d'aquest llibre és que és un llibre de teoria política que justifica l'existència d'un model d'estat. I la teoria política fa això en molts casos. I en el segle XVII el model d'estat que concep Hobbes, d'acord, és un model d'estat absolut. I ho fa en base, i és per això també és important aquest llibre, en base de, és el que inaugura la concepció de l'estat com a contracte social. Ell fa un raonament de que el contracte que s'estableix entre individus condueix a l'estat absolut perquè si no els individus, en l'estat de naturalesa, són un llop l'uns pels altres. L'estat de naturalesa, d'acord? L'home és un lloc per l'home i per les dones ni us imagineu. D'acord? I per tant el constructe que fa és que aquest contracte social que estableix un estat, per poder garantir la seguretat dels individus respecte als altres individus, la forma que ha de prendre l'estat és absolut. L'estat ha de tenir poder il·limitat. I per tant és tota una justificació teòrica sobre el model d'estat, que es complementa amb d'altres de la mateixa època, com coneixereu el mateix príncep de Maquiavel. D'acord? Que també és una concepció de l'Estat que defensa amb un mètode inductiu diferent que el de Hobbes, que també és l'absolutista. Després venen altres raonaments que justifiquen altres formes d'Estat. Des de Locke, etc. etc. ¿193 em diuen per aquí? Ara t'ho dic, ben vist. 193, esteu d'acord? I Palestina, que és observador. I Taiwan, no. Són 193, estem d'acord? O algú té algun número alternatiu? 193? A la una? A les dues? 195, dius? Qui té raó? Són 193. I el 795 possiblement és perquè hi ha dos estats observadors.
Un és, deies per aquí, Palestina, em sembla que ho han dit, que el seu estatus d'estat és controvertit. I el segon, l'altre estat observador qui és? El Vaticà, perquè el Vaticà tot ho ha de mirar, hosti. Déu està tot arreu, d'acord? Això ens dona el nombre total d'estats que existeixen al món? Algú ha esmentat Taiwan, per exemple. Taiwan era part de les Nacions Unides i va perdre el seu seient, per dir-ho així, l'any 1971, quan hi entra a formar part la República Popular de la Xina. I li diuen a Taiwan, mira, vagin passant. És un estat? Taiwan? Amb reconeixement limitat. Molt bé. Aquest és el concepte on volien arribar. Quin és l'altre estat que encara no és part de les Nacions Unides que el reconeix la gran majoria d'estats menys uns pocs, com per exemple Espanya? Kosovo. Kosovo. Estem ja en el 197, més o menys. Sí? Per tant, com identifiquem un estat? Com mirem el mapa del món i diem, xep, Andorra, estat. França, estat. Uganda, estat. Malàisia, estat. No me'ls feu dir tots. Quins criteris tenim? Groenlàndia? No. Com els identifiquem? Digue'm. Per tant, quins són els criteris? Si els enumerem, què tenim? I veiem que un estat és un estat. Territori, perquè governar els núvols no té gràcia. Població, correctíssims. Població permanent, i que no la matis massa. Quin és l'únic territori de l'estat que de fet no té, del món que no té un estat? L'únic tros de terra del món que no té estat. S'ho passen de conya, anarquia pura i dura. Antàrtida. L'Antàrtida, que regeix pel Tractat Antàrtic de l'any 1959. D'acord? És l'únic lloc on l'anarquia predomina. Mentida, però bueno. D'acord? Però no té estat. Teníem territori, població. Defensa són les polítiques de l'estat. El que necessites què és? Govern, ara, un govern, que és el que executa les polítiques de defensa i les altres, i per tant el que reclama aquest poder per si mateix. I aquest poder quin nom té? Per què sabem que Groenlàndia no és un estat i en canvi Andorra sí? Malgrat un és una coseta així i l'altre és un pepino gegant. Busco una paraula molt semblant però no és aquesta tècnicament. Sobirania. La que et dona la independència és la sobirania. I com definim sobirania? Què és sobirania? Per què Andorra és sobirana? I Groenlàndia no ho és. Els d'aquí darrere, que us heu assegut a darrere com per els que deu protegits, protegides, i això no cola mai, almenys amb mi. Què vol dir sobirania? Sisplau. Correcte. Correcte. I per tant, en termes tècnics, no només que l'Estat es regeix a si mateix, aprova les seves lleis, normes, el que sigui, perquè a vegades potser no aprova lleis o estableix per decret, és que aquest Estat en aquest territori, sobre aquesta població, aquest govern, no reconeix cap altre poder per damunt seu. Sí? Això és la sobirania. Que en última instància el poder resideix en aquest govern. I per tant no reconeixes cap altre poder per damunt teu. Una altra cosa és que puguis fer cessions de sobirania. Com per exemple la política monetària que hem cedit a la Unió Europea i ara la senyora Christine Lagarde actualment, que és el que presideix el Banc Central Europeu. La sobirania és aquest poder. Ràpida, va, aquesta molt ràpida, sisplau. Que vull anar a dinar. Tu un altre cop. Algú altre, espera, abans per diversificar, eh? Excepte amb... Algú altre li sona el Super Tuesday? Aquí tinc dues mans, sisplau. Màrqueting comercial americà? No, no, no és més important que això. Té moltes repercussions, és molt important. Aixecaves la mà. Exacte. És un dels dies, entre febrer i març, no Toni, normalment, en què es concentren el major nombre de primàries els candidats a la presidència dels Estats Units. I el que guanya el Super Tuesday comença a tenir molts números, no està garantit. Normalment es trien entre el Super Tuesday i s'acostuma a triar al voltant d'un terç dels delegats finals. Sabeu que les primàries trien delegats que després van a la convenció demòcrata o republicana i aquestes convencions són les que trien qui serà el candidat o candidata. En el seu moment van triar Donald Trump, d'acord? Ara veurem qui trien els republicans a la següent per presentar-se a les següents presidencials. Però l'important és que els candidats van a través de primàries, la gent vota. Ja sigui en primàries o en caucusos, que són els que organitzen els Estats Units, i vota. I el dia del Super Tuesday és on es vota més, amb més estats diferents. I l'última, em sembla. Aquesta m'agrada a mi, que aquests temes m'agraden. Perquè parlem molt d'eleccions, la gent vota, canviem de govern, primer ministres, però molts països del món, encara avui en dia, el poder s'assoleix
de manera irregular, fins i tot violenta, com un, estat, com un cop d'estat. Digue'm, jo lo sé, jo lo sé, amic. Que era Burma i també era Birmània. Però no és l'últim cop d'estat. Va passar el 2021, és un dels més recents, però no és l'últim, de fet. Els últims cops d'estat s'han produït, de fet, aquest any, el 2022. Aquí hi ha una resposta, Abel, aquí davant. Endavant! Digueu. Ah. No, però... Ucraïna. No. Ucraïna, cop d'estat, no, és una guerra internacional. Els fets de Maidan, alguns parlen de cops d'estat. Bueno, 2022, dos cops d'estat, a més hi ha hagut ja. Els dos països africans. Sabem que a Àfrica hi ha 53 estats, per tant, us he reduït la mostra dels 193, 95, 97 que havíem parlat abans. Us he posat fàcil de nassos. Tu. Això ja ho he dit jo. Això t'ho acabo de dir. No m'has escoltat? Estic al micro aquí per donar-ho tot. Us sona Guinea-Bissau? Us sona un Burkina Faso? Doncs un al febrer i l'altre al gener. I l'interessant d'aquests dos cops d'estat és que un va ser fallit, va fracassar, el de Guinea-Bissau, que va ser el del febrer, i el de Burkina Faso al gener va triomfar. I el president Kapore va ser derrocat i va... Es va instal·lar al poder una junta militar, i això sempre és molt bonic de comprovar quan hi ha un cop d'estat. Quins són els noms que s'otorguen les juntes militars? I en aquest cas, a la de Burkina Faso es va posar el nom de Moviment Patriòtic per a la Salvaguarda i la, Restauració. Mola. Oi que estàs enviant un missatge? Estàs enviant un missatge molt clar del que em pretenem com a militars a l'ocupar el poder. I el que es volia posar de manifest era que no oblidem, perquè es parlarà molt de democràcia, del concepte de democràcia, sistemes electorals, que en moltes zones del món, i podeu veure en aquest gràfic, us mostra l'evolució temporal, que el nombre de cops d'estat s'ha anat reduint, però fixeu-vos, en les darreres dues dècades, el 2021 va ser l'any amb més cops d'estat, en les darreres dues dècades. Per tant, és un risc polític, perquè és política pura i dura, de per què passen els cops d'estat, ho parlareu a Política Comparada 2, d'acord, que cal analitzar i entendre, perquè té unes conseqüències brutals, òbviament, com us podeu imaginar. Tots d'ells a l'Àfrica, d'acord? Menys el de Myanmar, però el de Myanmar no, 21 o 2020, va ser, em sembla, de fet. Acabo. Tot això de les preguntetes era per motivar-vos aquesta curiositat, aquest coneixement, les ganes de saber perquè aquestes no només són curiositats, sinó també perquè importen. Per què importen? Perquè ens afecten no només com a ciutadans, ciutadans, consumidors, consumidores, sinó també perquè entenem com funciona el món, quines conseqüències té les formes d'organització política, que d'això es tracta aquí, per poder, espera que no em mati, per poder millorar-les i transformar-les. I per acabar, us recordo, us ho torno a insistir, que participeu avui mateix d'aquesta benvinguda que ha muntat la Pompeu Fabra per presentar-vos la institució com a tal, a tots els seus serveis i la gent que trobareu en aquesta casa. I us asseguro que val molt la pena conèixer la universitat, fer-ne ús en el seu màxim potencial. D'acord? Per tant, participeu-hi perquè ja han posat les companyes i companys molta feina darrere per facilitar-vos l'entrada a la universitat.